La cara de la nueva Convergencia Democrática de Cataluña es la cara de la estelada de la bandera independentista de la radicalidad y de la independencia. Convergencia Democrática en este nuevo Congreso ha roto con su tradición política, se ha alejado de la centralidad, de la moderación y está apostando por la radicalidad, por la separación de Cataluña al resto de España, por el insulto, hablando de aguas podridas, y además por la confrontación. El Partido Popular de Cataluña, por tanto, abre un periodo de reflexión ante esta situación seria y preocupante, porque si ese objetivo de independencia y de separación va a ser el objetivo de la acción de Gobierno de la Generalitat de Cataluña, el Partido Popular no va a estar ahí, sino que va a estar frente a convergencia democrática, garantizando la Cataluña plural, en la que no haya fractura social, la Cataluña que quiere. estar con el resto de España, la Cataluña que es española y por tanto la Cataluña que representa la mayoría del pueblo de Cataluña. En primer lloc, a les eleccions andaluses el Partit Popular ha aconseguit el suport majoritari dels andalusos i ha aconseguit una majoria històrica a Andalusia per primera vegada en unes eleccions. Jo espero que Andalusia es pogués fer el govern del canvi, el govern que necessita Espanya per sortir de la crisi i no el govern de continuació, el govern continuista, el govern de l'atur que ja hem conegut amb el senyor Grinyan. Astúries, els resultats deixen un mapa polític pràcticament igual al que hi havia abans de la convocatòria de les eleccions. Per tant, això demostra que no eren necessàries unes noves eleccions a Astúries. I això es demostra perquè el mapa polític no ha variat sensiblement. Ara tots els partits, i així el Partit Popular ho farà, ara ho han d'esforçar-se encara més en el diàleg, perquè Astúries necessita un govern estable, un govern basat en el consens i un govern basat en el diàleg.